Altemps de les cireres. Autora, Montserrat Roig. Edicions 62, més de 200 pàgines. Preu, 750 euros. La Sílvia, doncs, era més aviat grassoneta. Però ara, i no abans, quan anava per a ballarina. Si et cases amb mi, li va dir en Lluís, has de deixar el ball. Ella el deixà, i això que en Magrinyà li havia dit que aviat seria solista del cos de dansa del Liceu. Ballava a Aranjuez i havia après a tocar les castanyoles molt aviat. Ara, quan sentia Cascanueces o el llac dels cignes de Tchaikovsky, els ulls se li humitejaven. Ballar havia estat mitja vida fins que no vaig conèixer en Lluís. El seu pare tenia raó quan li deia: no deixis la dansa, rateta. I l'havia deixada. No hi podia fer més quan no hi havia ningú a casa. Posava la ràdio pel tercer programa i anava d'un cantó a l'altre del menjador tot ballant de puntetes, sense fer genoll, les cames enterques, i iniciava un développé cap endarrere, amb la cintura enlairada. Durant els primers anys de casada, oblidà el ballet. I això, que encara no vivia en el dúplex, sinó a un pis més petit, el Guinardó. Però tenia en Màrius, el seu fill, pels ulls del qual es fonia, i els objectes de la casa, els llençols, la vaixella, la bateria de cuina. Tot era nou i bonic, i a ella li agradava d'anar a la plaça i dir: el meu marit. O que la portera la saludés amb un: bon dia, senyora Miralpeix. La Sílvia, en aquella època, no s'adonà que els dies passaven entre que va quedar embarassada, fer jerseis per al nen, anar a classes de cuina i esperar en Lluís, que tornava tard. Els dies van relliscar damunt d'ella, i també els anys. I si li haguessin preguntat com se sentia, de ben segur que hauria dit: doncs, molt feliç. Per què m'ho pregunteu? Però quan pujava en ascensor i s'esguardava al mirall, feia per iniciar un pas de dansa, i a mig batec d'ales clavava els ulls dins dels ulls de la figura del mirall i es deia: ets tonta, ets tonta, nena. Ets tonta, nena. Ets tonta, nena.